Haig de reconèixer que el dia que vaig conèixer en Sergi Fontdomènech ens va impressionar. El vam trobar amb una actuació que feien els Marrecs de Sala davant de l'església del Mercadal. Ens va venir a saludar i vam estar una estona xerrant i aquesta impressió positiva vam dir, mira, quina gent més educada, més amable, que ens ve a veure, que ens explica una mica en què consisteix això. Així doncs que a partir de que l'he conegut més hem tingut ocasions d'enraonar i m'he donat compte d'una qualitat que té en Sergi Font, que és una persona que reflexiona però que té capacitat d'actuar, com ho ha demostrat, per exemple, sent president de l'Òmnium Cultural a Girona durant tants anys, en el que ha demostrat aquesta capacitat que té d'ajuntar, de fer, de tirar endavant iniciatives. I en aquest aspecte crec que coincideix molt bé amb el que la candidatura de Guanyem aporta a la ciutat, que és que tria persones que estiguin adaptades per fer una sèrie d'actuacions. En aquest aspecte, en Sergi té unes qualitats de transversalitat i de, diguéssim, un ampli coneixement sociocultural i una capacitat de treball que li permetran ser un bon regidor si és que les coses van com han d'anar.